Molt bé, si us sembla, doncs, comencem aquesta sessió de memòria i homenatge al nostre... Ah, sí, tens raó. Ah, no, ja està obert. El nostre col·lega i company Jordi Costa, que va traspassar ara fa aproximadament un any. Jordi Costa era tan discret, jo faré un parlament molt breu i molt qualitatiu, perquè després sou vosaltres que heu de presentar les diferents facetes de Jordi Costa, les facetes més professionals. Jordi Costa era una persona tan discreta, tan discreta, tan discreta, que havíem de mirar si havia vingut a la Filològica, perquè no es destacava mai, sempre es mantenia al seu seient, molt reclòs. Alguna vegada havia intervingut en públic, però tampoc no ho feia freqüentment, d'intervenir, només quan se l'interpel·lava directament. Era la seva presència, de totes maneres, a tots nosaltres ens resultava molt entranyable. Era un home serè, era un home tranquil, era un home que ens donava o que transmetia pau. Jo, si haig de ser sincera, jo no li coneixia la trajectòria de Jordi Costa. Jo no coneixia la trajectòria de Jordi Costa i crec que molts companys de la Filològica tampoc no el coneixien prou. Jordi Costa és d'aquelles persones que va passar de l'ensenyament secundari a l'ensenyament universitari, perquè ell tenia vocació d'ensenyament universitari, tenia sobretot vocació de recerca, però en canvi va prestar una gran atenció en el que va ser el seu paper docent, tant a l'institut com a després a la universitat. I sobretot se'l recorda molt com un bon professor. Llegint la seva trajectòria, les assignatures que donava, sorprèn una mica com, per voluntat de serveis, m'imagino que ell va fer-se càrrec d'assignatures que no eren pròpiament les de la seva formació ni allò que era la seva principal línia d'investigació. Perquè, és clar, onomàstica, dialectologia, història de la llengua, era el que era seu, més pròpiament específic. Però dedicar-se a la traducció, al discurs especialitzat en economia, o la traducció oral, a la traducció oral de textos espontanis, o encara els aspectes quantitatius de la llengua, el tractament automàtic de la llengua i de la literatura, a mi m'ha resultat sorprenent, perquè no li coneixia en absolut aquesta faceta, que realment era una faceta que pel moment en què ho feia eren facetes molt modernes, eren assignatures molt modernes. És ben cert que deu haver deixat un buit bastant important a la Universitat de Perpinyà, perquè Jordi Costa va col·laborar a la fundació del Departament d'Estudis Catalans, que es deia aleshores, i en un moment determinat a la fundació del Centre Franco-Català Transfronterer. Per tant, va ser una persona que va posar, sembla, la capacitat de servei, la voluntat de servei a fer de la Universitat de Perpinyà una universitat de la ciutat on ell havia nascut, però en canvi era fill de pares empordanesos, concretament del Port de la Selva, va posar tota la seva capacitat de servei perquè la Universitat de Perpinyà tingués figures importants, tingués una qualitat que és la qualitat que té avui la universitat. I Jordi Costa va ser molt present precisament en aquest sorgiment de la Universitat de Perpinyà. L'any 1990 va ser professor titular i del 91 ja va ser catedràtic, quan es va incorporar, va deixar l'ensenyament i l'ensenyament secundari es va incorporar a la universitat, i l'any 2000, quan es va jubilar, va ser nomenat professor catedràtic honorari. Jo crec que deixo ja la paraula en els meus companys, que són els que parlaran pròpiament de l'activitat científica de Jordi Costa, i en nom de l'Institut i en nom sobretot de la secció filològica en aquest sentit, que sàpiga la seva família que en guardem d'ell un record entranyable, un record molt profund, que és un sentiment agredolç de fer aquest homenatge perquè sabem que no hi és, però d'altra banda tenir l'oportunitat de recordar-lo explícitament i que quedi petjada precisament d'aquesta memòria. Moltes gràcies i doncs inaugurem
aquest homenatge a Jordi Costa. Intervé a continuació el senyor Lluc Bonet, encarregat d'Inspecció de Català, que parlarà sobre homenatge a Jordi Costa, el meu primer professor de català. Per tant, tindrem l'oportunitat que ens mostri tot el que va ser aquesta capacitat docent de Jordi Costa. Moltes gràcies. Senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, senyora presidenta de la secció filològica, senyora Costa, Manuela, familiars, amics i deixebles, senyores i senyors, ja que m'escau d'obrir el torn de parlaments en homenatge a Jordi Joaquim Costa, he de dir que ho faig modestament, guiat per l'afecte i el reconeixement que li professi des de molt de temps. A finals dels anys 70, Jordi Costa fou el meu primer professor de català. Jo tenia 11 anys i era company de classe de la seva filla, Marie-Noëlle, aquí present. Més tard, a començament dels anys 90, el vaig retrobar amb goig a les classes de llicenciatura i màster de català a la Universitat de Perpinyà. Finalment, fa més de 10 anys, ell jubilat i jo professor de secundària, m'encoratjà a acabar el doctorat. La seva defunció va interrompre brutalment les visites regulars que li feia els darrers anys. Jordi Costa era un professor i un home discret, però eficaç i determinat. Voldria per això abocar davant vosaltres uns aspectes de la seva vida i obra anteriors i un poc al marge de la seva tasca universitària, a tall de pròleg, amb el vostre permís, a les ponències que seguiran més centrades sobre les seves aportacions a la catalanística. Nascut el 1939 de pares empordanesos, Jordi Costa tenia l'àncora clavada al Port de la Selva i els textos de Josep Maria de Sagarra a l'abast de l'ànima. Precisament, l'escriptor Sagarra era un acostumat de la Fonda del Comerç, propietat dels avis materns de Jordi Costa. L'any 1925, Sagarra havia escrit un poema de felicitació en una targeta postal a la senyoreta Maria Costa i Vilanova, mare de Jordi Costa. Si tingués un fluviol i xerimia, cantaria la Maria, fina com un rossinyol. Me pel cant sóc un mussol i padrí de poques misses, i amb les calors malaltisses i la mandra i els pocs guanys, sols puc dir-li per molts anys i que les passi felices. Josep Maria de Sagarra, 1925. El pare de Jordi Costa era pescador, i havia provat sort, marxant del Port de la Selva, havia provat sort pels ports del Rosselló, del Llenguadoc, als anys 20, i finalment, després d'altres experiències laborals i d'una estada a París i a Besiers, el pare de Jordi Costa s'establí de barber al Faubourg, a Perpinyà, a 4 passes del Castillet. A Besiers hi va néixer el seu germà gran, Ricard, perquè el germà de l'avi de Jordi Costa ja s'havia establert a Besiers, a Capestan, on també feia de barber. Doncs a la barberia de Perpinyà, del pare de Jordi Costa, allà al Faubourg, hi acudien els obrers de l'escorxador i els hortolans al mercat a l'engròs. És a dir, que en aquells anys 40 i 50 tothom a la barberia, siguin empordanesos o rossionesos, tothom enraonava en català. Als anys 60, Jordi Costa va seguir la carrera de lletres a Montpellier. Abans havia estat alumne a l'escola Lavoisier, a Perpinyà, i al Liceu Aragó, al vell Liceu, al centre Vila. El dialectòleg rossellonès Enric Guiter, 1909-1994, professor en aquella universitat, fou el seu director de doctorat d'estat, presentada, de la seva tesi de doctorat d'estat, presentada el 1981. Jordi Costa va ser fidel al seu mestre Guiter més enllà de la relació acadèmica i també en els combats per la llengua catalana. Al si de la Société des professeurs de català, creada en 1965, i de l'Institut
Rossellonès d'Estudis Catalans, ascendit el 1968 del grup Rossellonès d'Estudis Catalans. Ara bé, nomenat professor de castellà de l'ensenyament secundari a Beaugency, entre Blois i Orléans, a les ribes del riu Loira, Jordi Costa quedà allunyat de la militància cultural catalana fins al seu retorn a la Catalunya del Nord pel curs escolar 1970-1971. En aquelles terres del sud del bassin parisien, rovell de l'ou de la llengua francesa, Jordi Costa trobà la seva esposa, Annette Rouet, originària d'Orléans, és a dir, de la mateixa regió dels castells renaixentistes. Allà nasqué llur filla, Marie-Noëlle, avui professora titular al Departament de Castellà de la Universitat de Perpinyà i especialista de l'espí de Jaume Roig. Jordi Costa, destinat doncs a principis dels anys 70 al col·legi de Sant Esteve del Monestir, Sant Esteve del Monestir és un poble, al col·legi de Sant Esteve del Monestir, centre d'ensenyament secundari de primer cicle, situat al Riberal de Rosselló i precisament anomenat Col·legi du Riberal. Jordi Costa, en aquella època per nosaltres, Monsieur Costa, professor de castellà, maldà aviat per implantar al Col·legi de Sant Esteve, al seu centre d'ensenyament, l'ensenyament del català. Abans d'ell no n'hi havia en aquest centre. Llavors, la llengua dita regional, és així que ens anomenen el català, la llengua dita regional era ensenyada als alumnes voluntaris per professors d'altres assignatures, durant una hora setmanal d'activitats dirigides a mig camí entre escolaritat i lleure. Efectivament, calgué esperar el 1991 perquè l'estat francès obrís les oposicions de professor de català de secundària. Mentre que els col·legis als anys 70 només uns 200 alumnes feien català, als liceus, centres d'ensenyament secundari del segon cicle, la possibilitat de presentar la llengua a la prova facultativa del batxillerat n'atreia ja uns 500. Al cap de pocs anys, el 1976, Jordi Costa va acabar presidint la Societe des Professeurs de Català. Prengué el relleu del fundador, Enric Guité. Enric Guité mateix havia dispensat les primeres classes de català al Liceu Aragó de Perpinyà a finals dels anys 50, en virtut de l'aplicació eràtica de la primera llei francesa del 51 que regulava l'ensenyament de les llengües dites locals. A la Societe des Professeurs de Català hi adheria també el respectat amic de Jordi Costa, en Renat Botet, 1922-2012, lexicògraf incansable del català septentrional, que llavors era professor al Col·legi Joan Amada de Ceret, al Vallespí. El primer curset de formació dels ensenyants de català de l'ensenyament primari i secundari, proposat per l'Administració Acadèmica d'Estat, aquell mateix any 76, tant com l'edició per la Societe des Professeurs de Català el 77 del primer recull de textos per al segon cicle de l'ensenyament secundari, dit textos catalans, foren accions que comptaren amb el protagonisme decidit de Jordi Costa. El 79, ell actuà també a favor de l'aplicació del català, de l'aplicació al català d'una reforma estatal que permetia de passar a 3 hores setmanals l'ensenyament de les llengües regionals durant els 2 darrers anys del primer cicle de l'ensenyament secundari. Són petits guanys que són importants per nosaltres. El mateix 79 contribuït també activament a la realització del manual Endavant doncs, sobre el qual estudiàvem amb la seva filla Marie-Noëlle, dedicat als alumnes de català del primer cicle de l'ensenyament secundari. Un servidor encara recorda el rigor de l'ensenyament dispensat pel professor Costa als seus joves alumnes del Col·legi del Riberal, la seva curiositat pels dialectalismes que usàvem inconscientment, sense negligir els moments lúdics, amb els còmics de 13 vents, de descoberta del patrimoni rossellonès o alguna excursió a Barcelona, i també, ara entenc el perquè, o Château de la Loire. D'ençà del començament dels anys 80, Jordi Costa fou pels seus estudiants de la Universitat de Perpinyà, en particular al si del Departament de Català que participa a crear, un professor que sabia inculcar rigor científic i exigència personal,
Home discret, atent, generós i just. Sabia valorar les qualitats d'altri i pacientment, amb calma, encoratjar els seus deixebles cap a la recerca o la docència. El 1991 fou el primer catedràtic de Llengua i Cultura Catalanes de l'Estat francès, a la secció 73. També va presidir entre els 96 i 2000 els jurats de les oposicions de professors de català de secundària. Jordi Costa també donà com a producte derivat de les seves recerques i publicacions sobre dialectologia i onomàstica, altres més qualificats en parlaran, articles sobre de la història cultural del Rosselló contemporani. Contribuí amb regularitat a partir del 72 a la Revista Catalana, òrgan de l'Institut Rossellonès d'Estudis Catalans. Mencionarem, per exemple, un llarg article del 77 sobre la Colla del Rosselló, l'agrupació catalanista que va succeir a la Societat d'Estudis Catalana entre el 21 i el 41. Ja el 73, ell mateix havia donat el butlletí de la Societat Agricole, Scientifique et Littéraire des Pyrénées Orientales un estudi sobre els mestres d'escola encarregats de l'enquesta lingüística Sa Casa del 1987. L'explotació d'aquella enquesta lingüística als confins catalano-llengodocians fou, com ja sabeu, el suport de la seva tesi doctoral. Aprenem en l'esmentat article divulgatiu que una tercera part dels mestres de l'escola francesa a les terres catalanes septentrionals eren forasters, quasi tot occitans, o sigui, per la gent del lloc, gabatxos. Més tard, vam poder corroborar aquella dada oferta per Jordi Costa amb les nostres recerques universitàries sobre un altre mestre llengodocià, Lluís Pastre, 1863-1927, que, paradoxalment, fou pionier el 1906 del català a l'escola i obrer de la catalanística al nord de l'Albera. També són contribucions essencials a la història de la llengua catalana, la general i la de Catalunya del Nord, en particular, els articles recents de Jordi Costa sobre les enquestes lingüístiques del 1906, les de mossèn Antoni Maria Alcubé i dels romanistes alemanys Bernard Schadl i Fritz Hohler, publicades el 2009, entre altres, a la miscel·lània oferta al seu amic rossellonès Christian Camps, professor emèrit de Llengua i Literatura Catalanes de la Universitat de Montpellier, secció 14 de Llengües Romàniques, i coautor, Christian Camps, amb el malaguanyat Renat Botet, dels diccionaris bilingües entre el català i el francès. Jordi Costa, percebut com un home de ciència prudent i mesurat, sentia un amor profund per la llengua i la literatura catalanes. El 25 d'octubre del 1977, en el moment del restabliment provisional de la Generalitat de Catalunya, firmava, en nom de la Societat de Professors de Català, una carta de felicitació al president Tarradellas per compartir, citi, amb el poble català la gran esperança renascuda. Agradava a Jordi Costa recordar la cèlebre frase del mestre Fabra: cal no abandonar mai la tasca ni l'esperança. Una regla de vida que, en circumstàncies diferents, és clar, ell mateix observava i sabia inculcar als que l'envoltaven. Per tot el que acabi de dir, moltes gràcies, professor Costa. Moltes gràcies, Lluponet. I passem ara la paraula a la Bailar Ferrer. Recordo un estudiant de Jordi Costa, lingüista i traductor d'ocios. Reprendré una mica el fil del que deia en començar la presidenta de la secció filològica. Evidentment, com se m'ha demanat de participar en aquesta sessió de memòria i d'homenatge al Jordi Costa, i acceptat, però des d'una posició una mica de prudència, es diria, perquè en tenia, com deia la Teresa, un coneixement una mica limitat, també, i en part degut a la discreció de l'home. És una paraula que suposi que tornarà amb una mica de tothom, i també perquè des d'aquesta perspectiva evocaré la seva memòria
perquè me'n senti un poc d'autor, evidentment, com molts de nosaltres aquí, en fi, de la gent de Perpinyà, i perquè ens ha tocat molt directament de fer de continuador de la seva tasca, que ja ha evocat el Lluc Bonet, com a encarregat de tirar endavant el funcionament dels estudis catalans a l'Universitat de Perpinyà. El Jordi Costa, als anys 1980 a Catalunya Nord, tot just feia alguns anys, i l'ha evocat el Lluc, que els instituts i les escoles primàries, el Ministeri d'Educació, havien acabat per publicar uns decrets d'aplicació de la llei de Xona, no has dit el nom, però és aquesta llei que va permetre de començar a fer l'ensenyament, una mica d'ensenyament a les escoles i als instituts de Catalunya Nord. Doncs això, a finals o mitjans dels anys 70, la llei de Xona era del 1951. Doncs gràcies a això es va permetre, en teoria, de posar en plaça un ensenyament facultatiu de català per als alumnes que ho desitgessin en aquell moment. Això representava una petita escletxa d'esperança perquè se desenvolupés, o no sé si més aviat caldria dir que se comencés d'obrir la possibilitat de poder aprendre, deixem vaga així el terme, d'aprendre el català en el sistema educatiu públic, que llavors era un gran desert pel que l'estat veí qualifica, com ha dit, de llengües regionals. A l'universitat, i doncs això al principi dels anys 80, un grapat de professors entorn del Joan Becat, del Pere Verdaguer, de la Miquela Valls, van fer possible la creació dels primers estudis catalans. Això era el 1982, quan s'obre per primer cop el que serà després la llicenciatura de català. A l'època se'n deia DUG, de Diploma d'Estudis Universitaris Generals, de 2 anys llavors. I és així com el 83, després que jo aprovés el meu batxillerat, entri a l'Universitat de Perpinyà com a jove estudiant per estudiar-hi primer història i català, però encara no tenia gaire clar que estudiaria ben bé català, perquè de fet feia tot just un any que existien els estudis de català i no en sabia pas gran cosa. El canvi d'actitud de la posició parisenca de l'Estat de permetre una mínima obertura tant doncs, a l'ensenyament de primari, secundari i una mica a partir del començament dels 80 a la universitat se deu en gran part a l'alternança política que succeeix el 1981 amb l'arribada d'una majoria d'Esquerra en aquell moment i del president Mitterrand. Jo era llavors jove estudiant a la Universitat de Perpinyà, descobreixi el que per mi s'obria com una espècie de món, de planeta, d'un univers, d'una cultura i d'una llengua catalana d'alt nivell, que no sabia que existia. Qualsevol, de fet, alumne, companys que tenia jo al moment del batxillerat, qualsevol al sortir dels estudis secundaris a Perpinyà, podia tenir, evidentment, coneixença que existien ciències humanes, història, literatura, llengües estrangeres, però, de fet, pocs companys tenien consciència que darrere de les paraules llengua catalana poguessin existir ensenyaments, recerca d'alt nivell, que el terme català pogués cobrir un camp tan extens de coneixements, de saber, de matèria científica. Els estudiants, i parli per mi, evidentment, però pensi que pot ser un testimoni que molts altres, de molta altra gent que se trobava en la mateixa situació, els estudiants, eixits de l'escola francesa, d'una educació francesa, francòfona, francocentrada, no imaginaven en aquell moment que català pogués rimar amb ciència o amb cultura d'alt nivell. El Jordi Costa va formar part d'entrada d'aquesta sorpresa de descobrir homes nous, professors, especialistes d'un saber català aprofundit, específic, figures noves, ordinàries, perquè eren menys conegudes i poc conegudes
que les habituals, que venien doncs, a enriquir i completar les personalitats més públiques que trobàvem habitualment en les manifestacions catalanistes. Existia més gent, doncs, ho descobria en arribar a la universitat, involucrada en l'estudi superior de la llengua catalana, i això equiparava el català amb el que passava amb història, amb geografia, amb sociologia, i era realment quelcom de nou per mi. Aquest homenot, que fins i tot alguns deien, i els he sentit a dir, que retirava segons quines fotos d'en Pompeu Fabra, ens apareixia als estudiants, entre els pilars d'aquests que van crear l'ensenyament del català a la universitat, he citat el Becat, el Verdaguer, l'Alícia Mercet, en Bernadac, la Miquel Valls, en Bernardó, més tard el Ramon Sala. Jordi Costa era sempre discret, reservat, més que els altres, ben present mateix a l'hora de fer-nos capbussar els estudiants en uns camps d'investigació, de reflexió, que poc imaginàvem que hauríem de treballar quan ens vam dirigir així cap a uns estudis catalans tan genèrics com desconeguts. El Jordi Costa ens va fer classe, i ho va esmentar la Teresa també, una mica de tot. Ens va fer classe de lingüística, de gramàtica històrica, d'història de la llengua, de dialectologia, de fonètica, de traducció. El professor, la persona, encarnaven per nosaltres totes aquestes matèries noves, tan misterioses, una mica complexes, tan exigents, i amb això encaixaven amb la persona, exigents i apassionants. I el tarannà del Jordi Costa, tranquil, assossegat, la seva metodologia precisa, disciplinada, rigorosa sempre, ens iniciava, de fet, ben progressivament, a poc, els arcans de la llengua vulgar, els fenòmens de mutació de la llengua antiga en català modern. Érem capaços, i forma part de les imatges que he retingut d'ell, érem capaços de treballar detingudament, setmana rere setmana, sobre un mateix petit paràgraf d'un text medieval, analitzant cada paraula, mesurant tots els girs i identificant cada mínima transformació que portava aquestes paraules antigues que poguessin desembocar en ple segle XX amb una forma de català que tothom coneix i utilitza. La seva manera de fer, el seu mètode, significava per nosaltres precisió, explicació també al mateix temps, explicació detallada, però també qüestionament, intercanvi amb els estudiants, discussió. I recordi la imatge del professor davant de les pissarres que tenim en aquell moment, pissarres verdes, que fèiem servir amb guix, amb un petit paperet de text que estudiàvem a la mà i nosaltres apuntant tot el saber que ells ens feia descobrir, ens proporcionava, i repassant i completant els exemples que ell ens donava a classe amb els continguts, i ens havia dit, sobretot, heu d'anar a mirar això, la gramàtica històrica del Carles Duarte, i tinc aquesta imatge. Més tard, reveig també un moment d'una classe de traducció. Cada setmana ens donava un text per traduir a casa, el tornàvem, i el corregia, i ens el tornàvem una setmana després, quan llavors era motiu per repassar el text a classe, per proposar una versió traduïda, i la classe era l'ocasió de propostes, d'intercanvis, de discussió sobre la idoneïtat de tal o tal paraula, sobre el significat de tal matís, i en un text que anava, si recordi bé, de transports d'uns equipaments o de persones mitjançant algun tipus de carruatge, en Jordi Costa ens havia subratllat que la proposta que havia fet en el treball era en català el mot que corresponia a Bayard, a
paraula Bayard, i que això s'adaptava de manera perfecta a la necessitat de la traducció, al sentit de la frase, al registre, a l'estil del text. I m'havia sobtat aquesta atenció i aquesta cura que posava amb un mot en particular corresponent a un text, com per mi podien anar d'altres paraules, o... I ell s'havia fixat molt en aquesta solució ben precisa i justificada. A la descoberta, evidentment, del mot mateix i el comentari tan precís que n'havia fet el professor, ens havia dit, explicat, doncs, a més, el Bayard, sabeu, el parell format per dues barres llargues, ens havia sortit la definició, paral·leles unides per diferents travessers que formen una plataforma al mig que serveix a transportar pes de braços, cossos humans o objectes. Vaig entendre molts elements a través d'aquest moment, d'aquest exemple, molts elements del funcionament mateix, de la traducció, de la riquesa i de la complexitat de la llengua, del rigor també que necessita de manejar-la o d'explicar-la. Jordi Costa va ser per mi aquest savi que va literalment fer demostracions científiques a l'ocasió també de la defensa de tesis com la dels companys que són aquí avui. Va ser un investigador de l'onomàstica, de la dialectologia, capaç de fer copsar als seus alumnes, als seus estudiants a classe, la diversitat de la llengua i dels Països Catalans, i també de seguir la veta dels lingüistes que l'havien precedit, com ho ha esmentat el Lluc Bonet, a Catalunya Nord, en aquest camp. Jordi Costa el recordi com sempre com un home seriós, sempre, discret, disciplinat, moderat, que va passar certament massa ràpid i massa, de manera massa esmorteïda, de manera discreta, a l'universitat, després en la seva activitat professional acabada, a la manera del deure complert, se va retirar sense cap soroll a la seva Costa Brava, tan preuada, i on entre la pesca i les onades i el paisatge va poder trobar o continuar la calma i la serenor que em sembla d'una vida ben ocupada. Moltes gràcies. Bon dia a tothom, i en particular a la nostra presidenta, que m'ha encarregat una mica de muntar aquest homenatge en Jordi Costa. No li podria pas dir Jordi, perquè mai li s'ho han dit Jordi. El primer que li vaig dir, com deia el Lluc, o l'Alà, me'n recordo, és Monsieur Costa, perquè sabeu que li diem Costa. És veritat que jo hi tinc més, com diria, més afecció, i hi ha més intimitat segurament, i no hi veieu pas aquí cap pretensió, és perquè som viscut més intimitats amb en Jordi Costa, perquè va ser el meu director de tesi doctoral, i llavors, esclar, això genera tota una sèrie de coses, d'intercanvis, de més personal, i segurament és allò que sentireu més en el meu exposat aquí avui. Abocar Jordi Costa avui aquí, ens ha dit, entre amics i especialistes de la llengua, diria entre la Universitat de Perpinyà i l'Institut d'Estudis Catalans, és d'alguna manera emmarcar el terreny d'investigació de l'afeccionat de la filologia catalana que era en Jordi Costa. Després del que n'han dit l'Alà i en Lluc aquí, només me puc sumar a la llista dels seus deixebles, perquè segurament si estem aquí avui li devem també nosaltres tots, tres en tot cas aquí, un poc en ell. A la llista dels seus estudiants, dels qui a Perpinyà, per allò que va fer, estem també aquí parlant avui a Barcelona en el rovell de l'ou de la llengua catalana, que és l'Institut d'Estudis Catalans, perquè crec que ens som els continuadors del que ens va aportar, del que ens va donar, del que ens va transmetre, a més de ser-ne,
entre cometes, professionalment, els seus successors. Si han estat els seus alumnes, tots hem sabut molt segurament, per no dir òbviament, treure profit de la seva ciència com a onomàstic i dialectòleg, perquè repartint-nos els papers, cadascú abocarà una part de la seva, del seu treball, de la seva recerca, i a mi em toca de parlar un poc d'onomàstica i de dialectologia. Tots recordem, malgrat tot, abans d'enfocar-ho amb els temes, en la nostra formació, aquelles hores, perquè ens recordem del professor també, de l'home com a professor, durant les quals ens ensenyava les isoglosses dels mapes de dialectologia, de l'Alpó, l'Atlas Lingüístic de Pirines Oriental, dels treballs del doctor Beny. Jo vaig conèixer en Joan Beny a través d'en Jordi Costa. I va ser una revelació, no sé pas si és aquí en Joan Beny. Sí, ja, sí, ara el veig aquí. Ens parla dels mapes de l'Atlas Sacasa, que s'ha abocat abans d'aquella enquesta que es va fer a finals del segle XIX, a tot el, en parlaré d'aquí un moment, a la frontera lingüística catalano-occitana, els treballs de l'Enric Guiter, que ell es considerava com l'Enric Guiter, en Lluc n'ha parlat, una personalitat que, a més, s'ha vist a vegades de manera polèmica, però això és una altra història. Tots recordem la seva afabilitat, la seva gentilesa, la seva minúcia, que l'Alà ha recordat aquí en el seu títol, la seva precisió, sempre amb una veu pausada que tots ens agradava finalment d'escoltar. Aquell professor sabia fer-se sentir i sabia fer-se escoltar en proposar-nos de fer enquestes de terreny, en dir-nos d'anar a interrogar la gent, en fer-nos recollir topònims en els arxius, en els cadastres, en els llibres parroquials, en fer-nos buidar censos de poblacions i registres de propietats. Mai havíem pensat que poguéssim fer això un cop a la nostra vida. En Jordi Costa ens va acostar a un munt de nord-catalans allò que ens envoltava, és a dir, la llengua del carrer que més se sentia fa 20, 25, 30 o 40 anys, en tot cas més que no pas ara, la llengua també d'aquells papers que ens feia investigar i que volia que nosaltres també, com a nord-catalans, recuperéssim. Hi havia quelcom que imposava el respecte en aquell home meticulós i tranquil. Hi havia alguna cosa que atreia l'interès i atiava la curiositat en les seues paraules sempre quietes, sempre segures. Durant més de 20 anys, durant més de 25 anys, en Jordi Costa va aproximar els estudiants perpinyanencs a la seva llengua, la llengua dels perpinyanencs, al seu dialecte, ja que ell no n'era pas parlant d'aquell dialecte, era un home de Port de la Selva i volia ser del Port de la Selva. I va fer que una bona part d'aquests estudiants conegués molt més bé el seu propi territori a través de la seva llengua. En el cas personal, Jordi Costa va ser el meu director de tesi doctoral, i ho vull repetir. Abans ho havia estat en altres diplomes, en el DEVA, en el moment que vaig deixar la carrera una mica d'historiador i és ell que me va reclutar, va fer com una mena així de fitxatge, podríem dir, en el món futbolístic. Deixa estar això de la història, vine a fer una mica de filologia, i no va pas gratar massa, això me va agradar de seguit, perquè a més podia fer història de la llengua, doncs això m'anava molt bé. I això va ser possible gràcies a ell que, sentint aquella afecció, per no dir passió, que tenia jo per l'antroponímia, ja en els estudis d'història, va saber captar-la, va enfocar-la cap a camins onomàstics, encara verges, tot s'ha de dir, i em va proposar, i mai em va ordenar, i mai ens ordenava, tenia aquella capacitat d'imposar coses sense ordenar coses. Durant els anys 90 vàrem ser fet i fet més col·laboradors que no pas un doctorant i un doctor o un director de tesi doctoral. Ell mateix ho deia. Va saber, en canvi, endegar la meva recerca, tot i deixant-me lliure de dirigir on volia anar. Va saber empènyer el carruatge d'un treball que tenia moltes vies per davant, per fer-lo arribar al final, quan a vegades
l'estudiant que uneix cadascú no sap pas ben bé si podrà acabar aquell camí. Sense ell no estaria aquí, segurament, ni que sigui davant d'aquest micro. La meva investigació apassionada necessitava el seu rigor, una paraula que s'ha repetit moltíssim avui aquí, el seu endegament, però sempre, sempre deixava la tria a qui dirigia. Tot i això, no tots eren flors i violes, eh? La nostra conversa podia ser prou encesa entre un purista de la llengua que era és i un locutor defensor del dialecte septentrional que jo era i que encara són. Me recordi sempre que fins al final me va voler fer corregir, entre cometes vull dir corregir, els adjectius possessiu la meua, la teua, la seua, i posar, no, a la tesi doctoral has d'escriure la meva, la teva i la seua. Jo parli pas d'aquesta manera, doncs no vull pas escriure d'aquesta manera. I jo, obrint el diccionari, em diuen que la meua, la teua i la seua és una cosa correcta. Doncs per què l'hauríem de corregir? I sí que estic predicant davant de persones convençudes. A vegades, les meues flexions verbals no li agradaven pas, però sabia explicar per què. Tot era, però, suau, afable, en la discussió, en el consell, en el parer. Sé que volia el bo i millor per tots i per mi en aquell moment. No sé si Costa va ser primer o va sentir-se primer dialectòleg o onomàstic. Jo apostaria per la dialectologia si es mira la cronologia de les seues publicacions. Jo diria que la formació de lingüista, de filòleg, d'apassionat detallista de la llengua, la va expressar en el començament dels seus estudis, en el llarg treball doctoral sobre l'enquesta, la famosa enquesta Sacasa, Sacasa escrita a l'occitana francès, el cognom aquell Sacasa amb Z E al final, que pretenia, a través de testimoniatges directes dels mestres d'escoles del moment de la Tercera República Francesa, de l'inici de la Tercera República Francesa, establir la frontera lingüística entre el català i l'occità. Aquest estudi, poble per poble, gairebé poblet per poblet, a vegades llogarret per llogarret, donava, entre finals del segle XIX i principis del segle XX, una imatge prou nítida de la realitat dialectal dels confins, una paraula que utilitzava molt allò dels confins, i segurament li deia que en ells ho de fer-la servir. Això, ens definim com gent de confins. Els confins dialectal del català septentrional i del llenguadocià meridional, per no dir allò del Llenguadoc i del Rosselló, del moment en què es toquen, entren en contactes les dues llengües. Evidenciava, en un moment en què tothom parlava aquelles llengües i la seva varietat allà, la realitat d'una veritable frontera lingüística a les Corberes, aquella branca nord del Pirineu, a més de la veritat, de la veracitat, de l'existència de dues identitats, perquè això també, al meu entendre, significava dues identitats en un món que era, malgrat tot, ja francès. Aquella frontera va centrar molts dels seus escrits posteriors i va saber treure un profit i un rendiment extraordinari, perquè només el que sigui treballar a partir d'aquella font que representava aquella enquesta lingüística, això li va proporcionar una facilitat per produir moltes coses i molts estudis en filologia, però dins la filologia, en dialectologia, amb aquella font que era de primera mà. Entre els anys 80 i 2000, i jo gairebé aniré fins 2010, va endinsar-se amb precisió, això sempre, aquesta precisió, aquesta voluntat meticulosa, en treballar sobre allò de la ratlla de França, que diem nosaltres, des d'Andorra fins a Salses, treballant sobre el Capcí, treballant sobre pobles de manera molt detallada, com Tararac, per exemple, el poble de Tararac, o el poble d'Òpol, poblacions en què, finalment, ha passat de ser una cosa de dialectologia avui a ser gairebé una història de la llengua. I dic això amb molta pena, d'alguna manera. Els estudiants hi col·laboràvem nosaltres, amb curiositat al començament. Què vol aquest home? Què ens vol fer allà? A fer estudis, siguin els papers, siguin els mateixos pobles. I ho dic això perquè la curiositat
anava més enllà que l'obligació acadèmica d'haver de tornar un informe, de tornar una enquesta, de fer el deure, de fer els devers, que diem nosaltres, fèiem els devers en aquella època. I doncs en aquest marc filològic, en aquest marc dialectològic, va voler treballar sobre coses que eren merament de llengua i merament del dialecte. Jo, per exemple, trobo que ha fet un article excel·lent sobre l'evolució de la vocal o tancada, aquell tancament tan típic que tenim en el català septentrional. I els seus resultats sempre eren afinats, repassats, verificats, potser d'alguna manera massa, però segurament potser com feien aquells mestres d'escola de la Tercera República, segurament l'havien impregnat, fet i fet, els hussards noirs de la República, i aquella manera de fer, perquè ell també era un producte de l'escola francesa, com ho sabem també nosaltres, i això li havia segurament proporcionat alguna cosa més. M'agrada encara més avui recordar-lo com a onomàstic, i crec més com a antroponimista que com a toponimista. I estic pregant per la meva parròquia. En aquest camp, la seva aportació es basa principalment, aquí en teniu una foto, en els segles contemporanis de la Catalunya al Nord i els seus treballs que se'n diu el RAPO, RAPO 1 i RAPO 2, Repertoire Atlas de Patronyme de Pirines Oriental, que recullen els censos de tota la població de la Catalunya del Nord entre mitjans del segle XIX i mitjans primer terç del segle XX, que són una font valuosa i exhaustiva per l'estudi dels llinatges del nord de l'Albera. Molts que han passat per les seves classes recordaran les estades que ens feia fer als arxius de Perpinyà, al Molí de Vent, per fer llistats de cognoms en un dels 226 municipis de la Catalunya del Nord. I tots els van buidar. Ell en va buidar més, evidentment, però tots fem servir els nostres estudiants per fer-nos fer recomptes. A partir d'aquí, hi va estudiar l'evolució de la població, les migracions, el pes dels cognoms occitans, l'arribada dels cognoms castellans d'Andalusia o de Múrcia, i el servei que l'antroponia podia retre a la dialectologia. Per exemple, hi ha un article prou famós d'ell que estudia la variació del cognom present a la Catalunya del Nord: teixidor, tixadur, tixeira, tisseira, tissadur, etc, etc. Us podeu ben pensar que això va ser una cosa que ens va apropar l'un a l'altre. Va ser un home per mi, amb els estudiants, per exemple, que ens va fer també treballar això de la dialectologia en organitzar un col·loqui de la Societat Onomàstica i ens va fer produir els nostres primers treballs com a principiants, com a beocians, d'alguna manera, arran del col·loqui de la Societat Onomàstica que va celebrar-se ara fa 25 anys, el 1995, si me recordi ben bé. El següent és el de la setmana entrant, no és pas una publicitat, però sabeu que sovint els grans reportatges estan travats per publicitats. I ell que era un membre assidu d'aquesta Societat Onomàstica i que durant temps va ser el membre corresponent principal, major, que hi havia a la Catalunya del Nord. Altres companys, com ara en Jean-Paul Escudero o en Pasqual Tirac, van aprofitar aquest mestratge d'en Jordi Costa per doctorar-se sobre aquells temes que sabia publicitar i amb els quals podia motivar i veritablement seguir i dirigir. La patronímia l'ha atret tota la vida. Encara fa pocs anys va publicar, me recordi pas l'any, deu ser fa 2 anys ara, a la nova revista de la Societat Onomàstica que es diu Noms, potser si l'Albert Turull aquí ja m'ho recorda la data, un estudi prou original sobre un fogatge del comtat de Rosselló del 1369. Vull dir, podia ser especialista del segle XX i endinsar-se en una cosa del segle XIV. Home del litoral català, natural del Port de la Selva, tenia també una especial dedicació pels noms de les barques, pels agiònims amb els quals sovint se batejaven les barques, el nom del relleu de les costes i de les roques. I ens ho explicava a classe, això. Jordi Costa va saber, de veritat, interessar la gent de la Catalunya del Nord, més enllà, al meu entendre, que la gent de la Catalunya del Nord que freqüentava la Universitat de Perpinyà i el Departament d'Estudis Catalans, a la seva ciència.
Una ciència que potser caldria pensar a ensenyar a la universitat, ja que pot interessar a tothom més enllà d'allò que representa el patrimoni o la conservació patrimonial. Vull dir, no estem pas aquí estudiant fòssils. Això és una realitat perquè tothom portem un cognom. Els noms parlen molt de la gent, de la història, de l'economia, de la llengua i de les seves variants, amb un al·licient gairebé lúdic a vegades. Acabem. Per mi, en Jordi Costa era un home bo, discret, no sé pas si m'acal afegir rigorós i exigent, però si ho haig de dir una tercera vegada, també ho diré. Treballador, molt treballador. Deu ser l'únic que s'ha repassat els 96.000 cognoms que tinc als annexos de la meu tesi doctoral, perquè em deia, a la pàgina 304 falta un accent, a la pàgina 540... Com ho sap aquest home? Això és la guia telefònica del segle XIX, del segle XVIII a la Catalunya del Nord, com deia mon pare. Doncs, però ell se'ls havia repassat, ell s'havia repassat això, perquè érem apassionats, evidentment. Era un home treballador, era un home transmissor, era un home pacient, era un home apassionat, un investigador que sempre qüestionava el material que obtenia, amb molts criteris i molts arguments, un científic que tenia el dubte com a motor i que no repotegava a l'hora de tornar a la feina per verificar aquella feina. Va apreciar els nostres intercanvis fins al final, com passaven, fins al final de la seva vida, com passaven mitja hora o tres quarts d'hora al telèfon entre el Port de la Selva i Forques, ni que sigui per donar-nos notícies. Érem de tarannà diferents per això. Però connectàvem gràcies a la nostra passió per la llengua, sobretot per quan aquella llengua parlava de noms propis. Ell empordanès, jo vallespirenc, de l'Aspre també, de fet mar i muntanya, ens completàvem força. Avui, en el marc científic que compartíem, el trobo a faltar molt. Moltes gràcies. Si em permeteu, només una postdata d'alguna manera, anecdòtica, perquè també he dit a la Marie Noël que fem un homenatge, de tant en quant això ens toca l'estómac a nosaltres, una cosa així, la Marie Noël va dir, no em facis venir una llàgrima, una cosa així, però hem de celebrar també una cosa alegre. I l'Ala ha dit una cosa que jo no volia pas dir, no sabia pas si la podria pensar, si la tenia pensada, dit. La tenia pensada però no sabia pas com gosaria fer-ho. Ha dit que en Jordi Costa, sovint, a mi em feia pensar en aquesta foto d'en Pompeu Fabra. Sobretot nosaltres aquí, en aquesta casa, de lluny, quan els qui freqüentàvem la sala Pompeu Fabra, allà dalt ens reuníem, on hi ha el bust d'en Pompeu Fabra que retira molt d'aquest. Jo m'he passat mesos i mesos a les comissions d'estàndard i tot això, dient tu, mira en Jordi Costa, és aquí. Bon dia a tots. Per mi és un honor parlar d'en Jordi Costa, tot i que no el vaig conèixer tant com els que m'han precedit. De manera que jo no diré coses noves, només constatar i reafirmar en primer lloc la seva bondat personal. La seva saviesa, anava amb el mateix to, i la discreció. A més, una persona que mereixia i donava afecte. Jo el vaig conèixer cap allà als anys 80, quan anava a fer, clar, que era professor de la Universitat de Barcelona, però anava a fer classes a Perpinyà. I bé, era una persona que vaig tenir algun contacte amb ell, sobretot l'enllaç era la Miquel Avalls, però ell era el que portava els estudis per allà, perquè si no recordo malament, ara parlo de fa molts anys, i ja em va fer aquesta impressió, que era una persona discreta i sàvia, que no sempre, perdó, coincidien amb els que se dedicaven a l'onomàstica,
perquè a vegades com menys savis, menys discrets, però en canvi ell tenia aquesta, i no dic noms, m'enteneu què vull dir, tenia aquesta, aquesta qualitat. Bé, doncs, vaja, vosaltres el coneixeu millor, jo poca cosa haig de dir, l'estimava molt, l'apreciava molt, oi? Ell em va tenir l'honor de portar-me la tesi d'en Petaví, i la relació que van tenir era sobretot a través de la societat d'onomàstica, que ens solia venir a través de l'onomàstica. I bé, teníem una relació molt íntima, en aquest sentit, amb tota la seva discreció que, i saviesa, oi? Que com ja he dit, és a dir, confrontava amb actituds contràries en aquest sentit. Hi havia alguns que no eren tan, menys savis, però encara eren més arrogants. Vull dir, no, i no parlo de lingüistes, parlo d'altres rems. Bé, el meu record d'en Jordi Costa és excel·lent, com ho he dit. Clar, no puc afegir res més que així he dit vosaltres, perquè jo no hi vaig tenir un contacte tan directe amb ell, però sí que puc confirmar, i sí, aquest tarannà seu, sobretot que costa de trobar una persona que tingui aquestes qualitats, discreció i saviesa, oi? Perquè moltes vegades les coses, com ja he dit, van al revés. Aquell que no té molta saviesa és molt arrogant, molt i poc discret. En canvi, ell tenia aquestes qualitats no sempre fàcils de trobar. En fi, jo només vull dir això per confirmar tot el que heu dit vosaltres, i crec que és un honor haver-lo conegut, i per mi, almenys, oi, i també per vosaltres, suposo, com heu dit, oi, i que realment era un gran personatge, i confirmar això. I, en fi, la seva memòria que perduri, oi, vull dir, perquè s'ho mereix, és més. Bona tarda ja. Moltes gràcies, Teresa, per haver acceptat aquest canvi, que estava previst que jo inaugurés i que tu tanquessis, però ha sortit una altra activitat. Gràcies. A l'acadèmia, que no he pogut deixar de ser-hi, i per tant clouré l'acte. Jo no vaig conèixer Jordi Costa, però se m'acut dues coses a comentar, que segurament no són gens noves, però per un cantó és bo que recordem els nostres homes i dones que han tingut algun paper a l'institut, a les seves filials, per això, perquè és de rigor, és de ben nascuts, recordar la feina que han fet, però per una altra, i això potser val la pena de pensar-hi una mica, la imatge que tenim d'una filial en concret, de la secció que sigui, estic pensant filials de la secció de filològica, però pot ser qualsevol o de qualsevol entitat, és la que coneixem des de que hi hem accedit i si hem treballat, que pot ser molts anys, és aquesta visió que tenim i allò que ens diuen els textos, les memòries, les actes que potser hem consultat. Això és una mica com una pel·lícula o una obra de teatre que veus començat i que pots veure que està ben feta, que l'actuació està bé, però potser t'has perdut el fil argumental que molt sovint al començament doncs hi ha algun desllorigador. Per tant, és bo recordar, tal com entenc jo, les persones i la feina que van fer, perquè en certa manera donen idea de quin és l'argument de la filial, de la secció, de les activitats de l'oficina, en aquest cas concret, que es van fer durant aquell temps i per què avui dia ens trobem en aquesta situació i no en una altra. L'atzar és el que governa molt bona part, els experts en caos i atzar diuen que més del 90% de les nostres activitats, i podem passar per un carrer o per un altre i potser en aquell carrer cau un tros de balcó i ens mati, per l'altre no. Doncs això és, cada moment de la vida passa això, però el que tenim al final, allò que coneixem, és el resultat de molts processos i és bo saber per què hem arribat fins aquí, quin era l'origen, quina era l'aportació de les diferents persones i per què fem el que fem.
i tenim els resultats que tenim no per casualitat, sinó perquè som la continuació, ja veurem si la cosa segueix en el futur o no. Per tant, per un cantó, homenatge a la persona, és bo recordar el que va fer, qui era, aquesta bonhomia i aquesta discreció i la feina callada però ben feta, i per una altra, què és el que fem, per què estem aquí, quin ha estat el nostre passat, quina és l'actualitat, quin serà potser el nostre futur, i en tot cas, molt sovint això, amb les obres humanes, passa que si no tens aquesta referència del passat, potser no entens què està passant actualment, i no em refereixo a la política, encara que potser aquest seria un exemple paradigmàtic, no? Res més, moltes gràcies per ser aquí. Aprofito per felicitar algú que ahir no vaig poder felicitar a l'auditori per la Creu de Sant Jordi, i doncs benvinguts, i espero que els homes i les dones que han treballat per l'Institut i per les seves filials rebin el reconeixement i el record com avui heu fet per Jordi Costa. Moltes gràcies.